decret que la Generalitat de Catalunya va aprovar divendres en matèria d'habitatge i que fa referència a la llei de la vivenda, especifica el règim sancionador. Es considera una sanció molt greu llogar l'habitatge per més d'un 30% per sobre del límit del preu. Aquesta sanció pot anar des de 90.000 euros fins a 900.000 euros. Les infraccions greus que van de 9.000 a 90.000 euros seran aquelles que es llogui l'habitatge entre un 10 i un 30% més del límit de preus, que es vulgui repercutir als honoraris de l'agència al llogater o que no es consti al contracte d'arrendament la finalitat d'aquest. I les lleus, que van de 3.000 a 9.000 euros, són les que es llogui l'habitatge fins a un 10% més del límit de preus o, important, que a l'anunci no surti tota la informació que la llei demana que ha de sortir.